Avui, al llarg de la programació de COPE Catalunya i Andorra, us estem parlant dels notaris, però atenció, perquè avui amb en Sergi Tor. Què tal? Bona tarda. Bona tarda, Montse. Volem saber com es prepara una persona per una oposició a notari, Sergi. Sí, perquè estem parlant d'una oposició que és de màxima dificultat i que ens ha de mereixer tot el nostre reconeixement. Avui a Herrera, en COPE Catalunya i Andorra, ha passat pels nostres micròfons la Brenda Muro. Atenció a la seva història. És la tercera vegada que es presenta, perquè ara parlarem de les oposicions a notari que s'està fent al Col·legi Notarial de Catalunya. La primera va ser el 2015. És a dir, la Brenda fa 8 anys que està estudiant. I ara que s'han iniciat les oposicions, aquesta és la seva jornada. 10. Y 10 horas efectivas, quiero decirte. 10 horas, bueno, es que en realidad solo vives para esto. Te tienes que acostar temprano porque te levantas a las 7 y ya tienes que ponerte a estudiar, tienes que comer pues ligero para que no te dé morriña y poder seguir estudiando. Es como que todo, te repito, ahora en convocatoria, sí que es verdad que hace un año pues estaba un poco más relajada y a lo mejor en vez de 10 pues con 7 horitas y un poquito más relajada ya más o menos me cundía, pero bueno, ahora es que estás a todo lo que te da el cuerpo literalmente. Com ens diu la Brenda, 10 hores diàries d'estudiar a que s'està en convocatòria. És un període d'estudi que passen a moltes coses. La Brenda fa 8 anys que està estudiant per ser notària. En aquest període, per exemple, ha mort el seu pare. Ella ens ha explicat quin és el nivell d'implicació tal que representa preparar-se a unes oposicions com aquestes. Al final te das cuenta de que es que esto te requiere tanta concentración que sencillamente deja de importarte lo demás. Yo me acuerdo que falleció mi padre, yo en convocatoria falleció mi padre. Y era como, bueno, pues o sigo o porque como le tenga que dedicar al duelo todas las horas que se necesita, no, es que no llego. Entonces, bueno, te vas entendiendo que lo demás es secundario y que tú tienes que hacer lo que tienes que hacer. La Brenda és una de les 800 aspirants que ara passaran pel Col·legi Notarial de Catalunya per presentar-se a la primera prova dins de les 4 etapes eliminatòries per guanyar-se la posició de notari. Aquesta primera prova, que va començar el 12 de setembre i acabarà a finals de novembre, per exemple, avui dilluns a la tarda hi haurà 4 aspirants al Col·legi Notarial, és una exposició oral d'1 hora per cada aspirant de 4 temes sobre 160 possibles. Déu-n'hi-do. 160 possibles. Si superes aquesta prova, que ho has de fer amb nota, passes a la següent. I la segona prova serà del març al maig, l'exposició d'1 hora de 6 temes sobre 188 possibles, de dret mercantil, hipotecari, notarial i processal. Si superes la segona prova, passes a la tercera, que serà el mes de juny, que s'haurà de resoldre un cas pràctic conegut com un dictamen amb un termini màxim de 6 hores. I l'última prova, la quarta i definitiva, serà el mes de juliol, també amb un període màxim de 6 hores. Serà aspirant, haurà de fer una redacció d'escriptura, liquidació d'impostos, dipòsit de comptabilitat i matemàtiques financeres. Són 4 proves eliminatòries. Tot això amb hores i hores d'estudi, amb anys de preparació. Per tant, la Brenda ens ha dit a Herrera en COPE que l'ajut familiar és indispensable. Sí, claro. Bueno, o sea, ten en cuenta que necesitas un sitio donde estudiar que sea medianamente tranquilo. No puedes ir a ninguna biblioteca pública o algo por el estilo, porque ¿qué biblioteca pública abre a las 7 de la mañana, sábado, domingo, festivos? Necesitamos cantar los temas, necesitamos exponerlo verbalmente, necesitas estar hablando mientras estudias. ¿Qué sitio tienes tú para...? Són proves veritablement de màxims. A l'informatiu migdia ha estat el director del Centre d'Innovació al Dret, Antonio Alonso Timón, el qual ens ha explicat i ens ha enumerat les oposicions més dures que hi ha a hores d'ara a Espanya. Las 5 posiciones más duras serían esas: notarías, registros, abogacía del Estado, letrado de Cortes y letrado del Consejo de Estado. Luego, evidentemente, también hay procesos selectivos muy exigentes. Usted ha señalado alguno de ellos: cuerpo diplomático, jueces y fiscales, jurídico-militar. O sea, hay oposiciones realmente fuertes. Lo que sí es cierto es que el sistema de oposiciones en España sigue garantizando una gran formación de los aspirantes y las personas que superan el proceso selectivo, la verdad es que están muy bien preparadas.
I com dèiem, l'actualitat hores d'ara està al Col·legi Notarial de Catalunya. Des del passat 12 de setembre s'ha començat aquesta primera prova de les etapes eliminatòries dins de les 100 places de notari. Hi ha 800 aspirants. Fins a mitjans de novembre, 4 o 5 aspirants cada tarda van doncs, a intentar superar aquesta primera prova. La duresa d'aquesta primera prova ja és tal que requereix, com hem dit, moltes hores d'estudi. Ho deia abans el company Sergi Tor, s'ha girat feina al Col·legi de Notaris de Catalunya. Ens posem en contacte amb el seu degà, que és el senyor José Antonio Marín. Senyor Marí, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Després d'alguns anys, del 2015, el Col·legi de Notaris de Catalunya torna a tenir unes oposicions. Han passat uns anys. A què és degut això? Perquè normalment hi ha uns altres col·legis que també volen celebrar les oposicions a la seva seu i per tant ens tenim que tornar. Es fa normalment un any a Madrid, un altre fora i s'encarreguen al col·legi que ho demana. Clar, nosaltres no fa tants anys perquè celebrem les oposicions més o menys cada 2 anys. I ara ens torna a tocar on s'ha adjudicat i per tant estem contents perquè en un termini no massa llarg hem tingut ja les oposicions. Escolti'm, diuen que aquestes oposicions a notaris són de les més difícils. És real, això? Això diuen, clar, jo només he fet aquesta, no? Però sí, sobretot la qüestió són els temaris, no? I tot el que tens que estudiar, i realment aquestes oposicions nostres són de les que més contingut té el temari, per tant, sempre és més difícil d'aprovar i també per la classe dels exàmens, no? Que hi ha 2 exàmens teòrics, 2 exàmens pràctics, són 4 exàmens, està pràcticament un any el tribunal examinant els opositors contínuament, amb poques aturades i per tant té unes característiques que fan que sigui dura l'oposició per aconseguir una excel·lència en els aprovats. Nosaltres fa una estona escoltàvem una noia que està opositant el tema de ser finalment notària i diu que es passa com 12 hores estudiant cada dia. Quin és el perfil de la gent que està optant a aquestes 100 places? Perquè hem de dir que hi ha 800 aspirants que opten a només 100 places, senyor Marín. Sí, el perfil és hi ha un 60% de dones, un 40% d'homes. En l'edat que tenen que tenir el grau de dret, que està com a mínim un parell d'anys estudiant, estan entre els 25 anys, els 30, la majoria dels opositors. Molt pocs tenen antecedents familiars notarials, és una professió a la que s'accedeix des de qualsevol perfil social. Sí. Per què? Perquè també tenim una política de beques que permet a les persones que no tenen recursos suficients estar un temps dedicat a les oposicions, perquè clar, aquestes 12 hores exigeixen una dedicació exclusiva, és molt difícil treballar i estudiar aquestes oposicions. Clar, aquí ve que li volia preguntar que, clar, les persones aspirants a ser notaris han de venir de famílies amb una mica de... Bueno, que l'economia sigui bastant solvent, ho dic perquè, clar, si has estat tantes hores i tants anys estudiant, no dona temps a compaginar això amb una feina. Efectivament, no és necessari aquest perfil de família pudent, sinó que, com dic, hi ha una política de beques dels col·legis notarials i les persones que tenen capacitat per poder treure amb èxit les oposicions, tenen la possibilitat de fer-ho. Per tant, nosaltres som només classe mitja, no és una classe alta el perfil típic dels notaris que aproven i diguéssim sectors de la societat amb no dic dificultats econòmiques, però una situació que no ens permetria estar estudiant contínuament, amb les beques ho aconseguim. És una feina dura, la de notari, senyor degà? Perdona? És una feina dura? La de notari, sí, per mi sí, és intensa. O sigui, més que dura, és intensa. Necessites dedicar molt de temps a cada qüestió que et trobes al despatx i estem moltes hores del dia treballant dur. El que passa com que ens agrada, és una professió bastant vocacional perquè estar tant de temps preparant unes oposicions o t'agrada la feina o millor que no la facis, però clar, perquè... sacrificar una part de la teva vida per arribar a un lloc de treball que no t'agradi, però sí, és molt agraïda perquè tractem amb persones i les persones són agraïdes. Exacte. Ens presenten problemes, nosaltres donem la solució
i la gent pues, ho agraeix i normalment, com deia al començament, la funció notarial és una funció d'excel·lència jurídica i el resultat habitualment és molt positiu pel ciutadà. Moltes vegades que en parlem, senyor Marín, els notaris cada cop han ampliat més el ventall de feines que fan, no? O sigui, ja no només els volem per les, diguem-ne, pel tema de comprar un pis o pel tema de les herències, no? Sinó que això ha anat molt més enllà, no? Casaments, etcètera. Sí, fent casaments, fent divorcis, fent les declaracions d'hereus que abans no es feien de qualsevol persona, i sí, en guanyar competències en base fonamentalment a la nostra eficiència. Quan l'Estat té un problema d'absorció de feina en determinades parcel·les, pues, recorreix a nosaltres, això ens agrada. És a dir, hi ha un col·lapse al registre civil en matèria de nacionalitats, pues, la justícia demana que els notaris s'en càrrec de la tramitació d'aquest expedient i de les mesures. Hi ha un problema de casaments, de que el registre civil no absorbeix tota la demanda que hi ha, doncs els notaris ho fem, i ho fem jo crec que bastant bé i molt ràpidament i amb eficiència, amb un tracte molt acurat amb els ciutadans. Per exemple, abans una persona es casava, anava al registre civil i feia el casament. Nosaltres, quan ve a fer el casament a la notaria, ja li expliquem les conseqüències successòries, les conseqüències del règim econòmic matrimonial, si necessita fer uns capítols matrimonials o atorgar testament. Són coses que afegeix valor al servei que donem. Aquestes oposicions van començar el 12 de setembre i estaran vostès fins a finals de novembre. Crec que cada tarda es van examinant, no?, d'aquesta primera etapa. Sí, a veure, fins a finals de novembre serà el primer exercici. O sigui, cada dia... Déu-n'hi-do. Sí, hi ha 2 tribunals i cada dia passen els opositors. En una tarda es poden examinar acabant l'exercici, que és d'una hora, 3 o 4 com a màxim. Clar, tenim 800 inscrits i per tant tenen que passar tots. Al novembre, a finals de novembre, acabarem el primer exercici. A començaments de març començarem el segon exercici, donarem un temps per acabar de preparar-ho, que acabarà a finals de juny. Al juliol farem el quart, que és un exercici escrit, i a finals de juliol farem el tercer i el quart farem el mes de juliol, que són els pràctics. Per tant, estem pràcticament un curs sencer examinant. Són 800 opositors per 100 places, tots molt ben preparats, i per tant la tasca del tribunal és difícil. 800 aspirants que aspiren a aquestes 100 places que n'hi ha ara mateix. Òbviament és una oposició difícil, dura, s'ha d'estudiar moltíssim, arriben els millors i avui ens ho ha explicat el José Antonio Marín, que és el degà del Col·legi de Notaris de Catalunya. José Antonio, gràcies per haver estat amb nosaltres i en continuarem parlant per saber finalment quines han estat els que han tingut la gran sort de poder tenir aquesta plaça de notari. Moltes gràcies. Gràcies, moltes gràcies, i sobretot per difundir a Catalunya l'existència de les oposicions, perquè el tarannà català, l'ADN del català, no porta imprès precisament l'oposició, i és important per tenir notaris i tota classe de funcionaris catalans. I tant que sí. Com dèiem, degà, gràcies, sort. Gràcies, bona tarda. Abraçada.